Hola a tothom! Espero que estigueu passant un bon confinament a casa i com que no podem fer patinatge, us proposo el repte de la sabatilla, que consisteix a estirar-nos a terra amb una sabatilla posada a sobre d'un peu i fer una volta cap a un costat i una volta cap a l'altre sense que la sabatilla caigui en cap moment a terra. Ara us faré una demostració a veure si em surt. Som-hi? Repte superat. Sembla un repte fàcil, però no ho és gens. Requereix molta constància, molt d'esforç i sobretot molta concentració. Espero que us animeu i m'envieu molts vídeos d'havent superat el repte. Adeu, cuideu-vos molt.